Formar part de l'INEF és un sentiment que perdura al llarg del temps. Aquí va començar el teu somni. Aquí, a la Universitat de l'Esport, et vas formar. Vas superar-te dia a dia i vas començar a construir el teu camí. Gràcies al teu esforç, a la teva determinació i a la força del treball en equip, has creat unes bases sòlides pel teu futur. Ets esportista, ets passió, ets moviment, ets disciplina, ets perseverança. I ara ja ets professional de l'activitat física i de l'esport. Un dia vas finalitzar els estudis, però el vincle t'acompanyarà per sempre. Vols que la nostra història continuï? Suma-t'hi. No perdis el vincle.